bones. Avui farem una sessió de ioga més activa, una sessió de 40 minuts, 45, per tal d'activar el nostre cos. Pots fer-ho a primera hora del matí o quan tinguis temps a la tarda, i posarem en marxa diferents músculs del cos i entrarem en calor, per cremar algunes calories. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Començarem assegudes o asseguts en posició còmoda de meditació. Pots asseure't sobre un coixí o un bloc, amb mans creuades o en forma de loto. Estirem la columna, allarguem tota l'esquena. Us convideu a tancar els ulls, si us és còmode. Recolzem les mans a sobre dels genolls o de les cames. Els ombres els relaxem, que no estiguin col·lapsant el coll, que no estiguin totes les orelles, sinó que estiguin ben allunyats i relaxats. I ara observa la teva respiració sense modificar-la. Només per veure com estàs respirant, si és d'una forma tranquil·la o si és d'una forma més ràpida. Intenta deixar fora els pensaments, les preocupacions, i en els propers minuts, els propers 40 o 45 minuts, centrar-te en l'aquí i a l'ara. Comença a respirar conscientment, inhalant pel nas i exhalant pel nas durant 4 temps. Comencem junts, inhalem, 2, 3, 4, exhalem, 2, 3, 4, inhalem, 2, 3, 4, exhalem pel nas, 2, 3. Continuem unes vegades més. Recorda que estàs allargant tota la columna. Pots deixar la boca una mica entreoberta, les mandíbules, per no fer força. Molt bé. A pròxima exhalació ajuntarem les mans al centre del pit i qui vulgui m'acompanya amb un om. Inhalem tots junts. Exhalem. Molt bé. Tal com estem, et convido a treure la manta o el coixí o el bloc que tinguis a sota i ens quedem asseguts, amb les cames rectes en paral·lel davant nostre. Pots treure una mica la carn de darrere dels glutis perquè toquin bé els ossos i estiguis ben col·locada, amb les mans col·locades al costat de les nostres caderes. Allarguem l'esquena, aguanta i relaxes. Una altra vegada allarga l'esquena, apreta les mans contra l'esterilla
Aguanta, aguanta, aguanta i relaxa. Els peus estan actius, els peus estan en flex, les cames també estan actives. I una altra última vegada, apreta, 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 allarga, com si volguessis aixecar-te i exhala. Molt bé. Doblegarem la cama dreta, amb el genoll a prop del pit i baixarem perquè quedi el genoll a prop de l'estirilla i la cama que queda davant nostra recta l'obrirem cap a l'esquerra el màxim que puguis. Recorda que estiguis ben col·locada, l'esquena recta i ara, tal com estem, inhalem, aixequem braços, inhalem, ens torsionem cap a la cama estirada cap a l'esquerra i a poc anem exhalant i ens anem inclinant. Molt bé. Pots arribar al genoll, a les cames, als peus, on estiguis còmode. I intentem que el genoll dret no s'aixequi gaire. Inhala, tornem cap amunt i exhala. Ara la mà esquerra anirem a tocar el peu esquerre i a la mà dreta inhalarem. En aquest cas obrirem el pit apuntant cap al sostre, cap al cel i el braç dret s'allargarà cap amunt i cap a darrere. Molt bé. Tornem flexarem. Tanquem la cama esquerra i anem cap a l'altre costat. Cama dreta estirada, a l'esquerra genoll a prop del pit i el recolzem contra l'estirilla. Posició queda ben recta, esquena recta i obrim la cama dreta. Inhalem, torsionem una mica el cos per enfocar la cama dreta, el peu dret està actiu i exhalem, ens apretem. Bé, inhalem. Molt bé. I ara, mà dreta va a buscar el peu dret o la cama i amb la inhalació aixequem braç esquerre, obrim tot el pit cap a dalt i inclinem el braç cap al cantó dret. Inhala i exhala. La pròxima inhalació deixes postura. Però com està, deixes la cama esquerra doblegada i la cama dreta la poses també en posició de papallona. Ens col·loquem bé. Pots estar més lluny o més a prop del pubis, això com et sentis tu el dia d'avui. Agafem els pauets i els obrim les plantes com si es tractés d'un llibre. Inhales, estires la columna recta, allargues bé el coll, els ombros estan allunyats de les orelles i exhalant t'inclines, et flexiones cap endavant. Pots ajudar-te amb els colzes a empènyer els genolls cap a baix. Queda't amb l'esquena allargada. Unes respiracions més. I ara sí, ha acabat de flexionar. Molt bé. Tal com estem, allarguem les mans. I anem, ens aixequem, exhalem. Ajuntem els genolls i ens col·loquem en quadrupèdia. Començarem amb l'esquena neutra i farem una mica de vaca i gat enfadat per mobilitzar tota la columna.
recorda que quan inhalem comencem el moviment des del còccix, encorrem tota la columna, aixequem el cap, obrim el cor. I a l'exhalar comencem també des del còccix, inhalant, corbant vèrtebra a vèrtebra i mirem entre les mans. Inhalem. Els ombres queden allunyats de les orelles, exhalem. Fiquem el patx endins i s'obren els homòplats. Inhalem una vegada més i exhalem. Ens quedem en la posició neutra i allarguem la cama esquerra i el braç dret per quedar-nos en una línia i amb l'exhalació ajuntarem genoll amb colze. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Fins a 10 vegades. Inhala, exhala. Molt bé, ara canviarem de costat. Cama dreta i braç esquerre. I amb la pròxima exhalació ajuntem colze i genoll. Inhala, exhala. Inhala, exhala. També 10 vegades. I ens apoyem amb els glutis en els talons i entrem en la posició del nen o de l'embrió. Tal com estem, ens incorporem a la quadrupèdia, aixequem braç esquerre, respirem i a l'exhalar entrem la mà per sota de l'aixella sense apoyar-la de moment al terra. Inhalem. Exhalem, inhalem. Recorda que sempre inhalem i exhalem pel nas. I ho repetim 10 vegades. Inhalem, exhalem, inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem i farem el mateix amb l'altre costat. Inhalem, aixequem braç dret, exhalem. Inhalem, obrim el pit, exhalem. Ens torsionem. Inhalem, exhalem. 10 vegades. Torsionem. Exhalem. Ens torsionem. Tal com estem, posem els pauets per aixecar caderes i col·locar-nos a l'omoplaça. Pots caminar al mateix lloc, cama dreta, cama esquerra, com si caminessis en el mateix lloc. I d'un salt o caminant, saltes al principi de l'estirilla i et deixes caure. Deixes penjar tota l'esquena, tota la columna. Pots agafar-te dels colzes o de les cames, dels turquets
o dels dits grossos del peu, que et sigui còmode i respires. A poc deixes anar les mans i ens anem incorporant vèrtebra per vèrtebra i l'últim que puges al cap. Molt bé. Ara amb el peu dret ens obrim al llarg de l'estirilla. Pots posar els peus paral·lels una miqueta que els dits grossos estiguin apuntant cap al centre lleugerament. Aquí obrim els braços i mobilitzarem. Començarem a fer la torsió dreta i esquerra. Les cambres no es mouen, és només la part de dalt, el tronc. Repetim diverses vegades. Inhala, exhala, inhala, exhala. Molt bé. I ara, des de la cadera t'inclines cap endavant, et flexiones en angle recte i amb la mà dreta vas a tocar el peu esquerre i aixeques el braç esquerre. Inhala i exhala. Seguim fent el mateix però flexionats endavant. Inhala, exhala. Molt bé. Passem les mans a la cintura i ens aixequem a poc. Ens col·locarem a l'inici de l'estirilla. Inhalem. Començarem la primera saltació al sol. Inhala. Exhala. Inhala, peu dret enrere. Retent l'aire, peu esquerre enrere. Ens quedem en planxa. Exhala, chaturanga. Inhala. Exhala. Inhala, peu dret endavant a l'aire i entre les mans. Exhala, peu esquerre entre les mans. Inhala. Braços al cel. Exhala. Molt bé, fem el mateix en el costat esquerre. Inhala. Exhala. Inhala, cap enrere. Retent. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Ara farem una salutació al sol amb variació. Inhala. Exhala. Inhala. Mitja uttanasana. Exhala. Cap enrere, salta o camina, queda't en planxa. D'aquí aixequem genoll dret al colze dret i ho repetim 10 vegades. I repetim, esquerra, amb el genoll esquerre, el colze esquerre, 10 vegades. Molt bé.
Ens quedem en aquesta posició amb la U invertida durant uns segons, respirant. I apoyarem genolls, pit i barbeta. I després entrem a la cobra, inhalant. A la cobra els braços estan a prop del tronc. I els ombres allunyats a les orelles. I exhalem. Anem a la posició d'Adho Mukha Svanasana. I mirant les mans i saltem endavant de l'estirilla. I exhala. I inhala. Ens aixequem de puntetes. Pots posar les mans al davant si et va millor. I tal com estem, sense apoyar, sense recolzar els talons, baixem. Exhalant. I inhalem, també de puntetes sense apoyar els talons. Una vegada més. Molt bé. Fins a arribar a 5. Aquesta és la tercera. Molt bé. A l'arribar a baix podem apoyar les mans a l'estirilla i asseure'ns. Apoyem l'esquena, posem els genolls a prop del pit. Estires la cama dreta, el peu està a 90 graus, peu l'esquerra davant de la cuixa dreta i amb les mans et fas apuntar la cama dreta que queda recta com un pal cap a tocar el pit. Estem estirant tota aquesta zona. Passem la postura i fem l'altre costat, cama esquerra, peu en flex i peu dret sobre la cama esquerra. Ens agafem pel darrere i apropem la cama. Apoyem els peus, cada res, els amics també tenen un lloc de l'amplada de les caderes. I ens aixequem. Les dues cames, amb peus de punta. I ens quedem unes respiracions així. Fent allargar l'esquena. Molt bé. Ara fem un automassatge. Podem moure els genolls, fem rodones, cap a un costat, cap a l'altre. Endavant i endarrere. Deixem-ho caure els genolls cap a la part esquerra. A la costat esquerra, obrim el braç dret en forma de creu. I la mirada va cap a la mà dreta. Inhalem, exhalem. Molt bé, tornem al centre. I deixem les dents a la dreta. Estirem el braç esquerre. I la mirada es dirigeix cap a l'esquerra.
Inhala i exhala. I ens estirem en la posició final de Savasana. Les cames queden obertes com en posició de V baixa. Els peus, els ditets dels peus es cauen cap als costats. Els braços també estan al costat del tronc. Al costat del tronc, els palmells mirant cap al cel. Baixa lleugerament la barbeta per deixar més espai a les cervicals, allarga el coll. Relaxa el tronc. Pots deixar les mandíbules entreobertes. I nota el moviment que fa la respiració del teu cos, com puja i baixa el pit, l'abdomen. I et deixes anar i relaxes, centrant-te només en la respiració. Molt bé, quan estiguis preparat o preparada, pots doblegar els genolls, apujant els peus i sentint l'escapa, la dreta ha quedat en posició fetal, uns segons. Amb l'ajuda de la mà esquerra, per incorporar-los, pots mantenir els ulls tancats. I si vols ara quedar-te uns minuts en aquesta posició, meditant, endavant. Jo em despedeixo fins al proper vídeo. Moltes gràcies.